A veure, jo he estat en aquesta sala, ja hi he estat, de fet, en aquesta sala, i estava pensant sobre la connexió entre cap a on ens dirigim aquesta nit i temes molt importants dels quals estem parlant i que vosaltres estareu parlant en els propers mesos. I pensava que tots estem molt connectats amb tot això, perquè quan jo vaig parlar en aquesta sala l'última vegada que vaig ser aquí, no parlava a un públic sobre l'educació. La gent en aquella sala, doncs totes treballaven per una organització que es deia Puig, em sembla que es pronuncia. Puig, que és una gran organització cosmètica, crec, fundada per una empresa catalana, una família catalana, i ara és una gran empresa de cosmètica, Puig, en el món. Puig, oi que sí? No, no havia dit, havia dit Puig, però és Puig, sí. A veure, doncs sí, estava parlant en aquesta sala aquell grup de gent i els parlava, ells em van convidar perquè parlés a tota una sala dels seus líders i els seus directors, perquè els costava molt convèncer el seu propi personal que ells havien de pensar d'una manera diferent, comportar-se d'una manera diferent i actuar d'una manera diferent com a organització. Estaven conversant sobre com podrien assegurar-se que Puig tingués un futur, no només en el segle XXI, sinó també en el segle XXII. I em van demanar que vingués per ajudar-los a entendre per què el sistema educatiu havia causat els problemes que havia creat i com això estava relacionat amb com pensava el seu personal i com es comportava el seu personal envers els problemes del futur. Per tant, això no només és un problema que afecta els educadors, no només es tracta d'un grup de gent que parla conjuntament sobre una ideologia o a nivell teòric de per què l'educació hauria de ser diferent. Això és una cosa que ja està tenint un impacte ben profund en tots els nostres futurs. I a vosaltres us diré el mateix al principi de la meva ponència. Us diré el mateix que ja els vaig dir a ells. Nosaltres hem de deixar de parlar, hem de deixar de parlar del segle XXI, com si fos una cosa del futur, perquè com a educadors us vull presentar una idea que espanta. Els nens que van començar les nostres escoles aquest any seran ciutadans del segle XXII. El segle XXI ja està, ja s'ha acabat pel que fa a l'educació. Nosaltres ara hem de preparar en nens per al segle XXII. També voldria establir un altre repte provocador. Perquè tots hem parlat sobre el futur de l'educació i sobre com hem de preparar els nostres nens per al segle XXI. Fa anys i panys que parlem d'això. Però potser un tema al qual podem tornar a parlar quan fem el debat és fins a quin punt ha canviat? Com ha canviat? Perquè tots aquests anys que hem estat parlant sobre preparar el nostre sistema educatiu per al futur i les coses que han de passar per poder educar els nostres nens per al futur, a veure, hem estat parlant de tot això, però fins a quin punt ha canviat les coses? Hem parlat molt i això, de fet, crec, en la meva opinió, ens ha dut a molta confusió. De fet, en molts sentits, crec, diguéssim que som culpables de fer massa complicada l'educació. L'hem convertida en un debat massa polític, massa intel·lectual. I com a resultat de tot això, considero que hi ha massa gent a les nostres societats que ara estan ben
confosa, se sent alienada. Molts dels nostres mestres se senten frustrats, enfadats, molts se senten amenaçats i vulnerables per tot aquest nivell de debat que hi ha. I, de fet, crec que hem d'aturar, hem de parar de parlar tota l'estona. Ara ja n'hi ha prou de parlar i passem a l'acció. Perquè molt aviat, si no comencem a fer alguna cosa, si no passem a l'acció, hi haurà algú que estarà aquí dempeus en aquest mateix escenari parlant sobre com hem de preparar els nostres nens per al segle XXIII, perquè el XXII ja haurà desaparegut. Per tant, m'agradaria començar, si puc, tornant enrere cap al que jo penso és la palanca més forta per al canvi en l'educació. I es tracta de recordar-nos de per a què serveix l'educació, per què eduquem els nens, quin és el propòsit, l'objectiu de l'educació. Ara mateix estic ben amoïnat, sobretot a Occident i sobretot a la majoria d'Europa occidental, perquè el debat està tan polititzat que ja no parlem de nens, perquè la majoria dels arguments que sentim no tenen a veure amb els nanos, tenen a veure amb els polítics, que estan parlant sobre la seva versió de política a través d'una política educativa, o té a veure amb els sindicats que estan protegint els membres. Però, de fet, no sento massa en el debat que realment tingui a veure amb els nanos. I la veritat és que jo penso que els principis fonamentals de l'educació no han canviat massa, i de fet no cal que canviïn massa. I abans de començar a pensar sobre el futur, crec que hem de tenir molt clar el nostre propòsit i la nostra visió de l'educació. O sigui que espero que em perdoneu, però m'agradaria dedicar un parell de minuts a compartir la meva filosofia d'educació amb vosaltres, per veure si encaixa amb la vostra. Si no encaixa amb la vostra, doncs molt bé, però potser podríem parlar una miqueta més sobre aquest tema en el debat de després. Però primer m'agradaria explicar-vos per què jo em vaig convertir en un professor. Què és el que em fa bategar el cor més ràpid quan dedico una estona amb els nens més joves? Com a mestre, com a director d'una escola, què és el que em va fer que portés l'escola cap a una altra direcció? No tenia a veure amb ser innovador o antipolític o ser anti-res, sinó que senzillament vaig agafar l'oportunitat i vaig tenir el privilegi de poder fer les coses que jo penso importen a tots els nens i que han importat fins ara a tots els nens i que importaran els nens en el futur. I la diferència és el contingut d'aquest procés. Per tant, ara us ho en parlaré. Hi ha tres paraules que motiven la meva passió pel que fa a l'educació. La primera paraula és aquesta. Jo penso que l'educació, per sobre de tot, té a veure amb la celebració de la vida. És una celebració de la vida dels nostres nens. Té a veure amb ajudar-los amb ells a entendre el poder i la potència del seu futur. Es tracta de fer-los aixecar el cap perquè mirin cap a les seves aspiracions, cap als seus somnis, els seus interessos, les seves habilitats, el que els fa únics i el potencial de les seves vides i el valor de viure les seves vides al màxim. Es tracta d'ajudar-los a entendre i a celebrar qui són ells com a individus, com a membres d'una comunitat, com a membres d'una societat, com a membres d'una família global. Per a mi, això és el principi bàsic de l'educació.
no té a veure amb quantes notes o quins punts aconseguiràs amb un examen o si estàs més amunt o més avall amb una taula d'una organització d'una altra punta d'Europa. No té a veure amb això. Es tracta d'augmentar les seves aspiracions i celebrar els valors dels nostres nens. I m'amoïna. M'amoïna perquè, com ja he dit, penso que molt sovint quan parlem de polítiques i de debats sobre l'educació, normalment doncs, no tracten això. I, a veure, no vull criticar aquestes xerrades, però, a veure, esteu debatint sobre el futur de l'educació. On són els nens? Hi hauria d'haver-hi nens en aquesta sala. Hi hauria d'haver-hi joves en aquesta sala. Ells haurien de debatre amb nosaltres sobre quines són les seves aspiracions, somnis i valors. Hi hauria d'haver joves en aquesta sala explicant-nos què és el que volen ells d'un sistema d'educació. Per tant, us ho demano, la propera vegada que reuniu, assegureu-vos que els joves també estiguin convidats i estiguin aquí, perquè si no, amb tots els meus respectes, torna a ser un grup de la mateixa gent parlant sobre què pensem nosaltres que necessiten ells. Però ells haurien de ser aquí perquè la seva veu és ben important. Jo vaig llegir una cita d'un llibre que diu que quan canvia el mil·lenni, a principis del segle XXI, a veure, és un llibre que vaig llegir i que si poguéssiu trobar us aconsello que el compreu. No sé si està traduït al castellà, espero que sí, però és un llibre que es diu The School I Would Like, l'escola que m'agradaria. Escrit per dos professors d'educació i publicat l'any 2000. I aquests dos professors d'educació van viatjar per tot el Regne Unit i van estar parlant amb els joves d'entre 3 i 18 anys i bàsicament el llibre està ple de cites d'aquests joves, d'aquests nens, que van responent a una única pregunta: quina seria la teva escola ideal? I està dividit en diferents capítols sobre el pla d'estudis, la disciplina, un bon aprenentatge, normes, comportament... És fantàstic. És un d'aquests llibres que podeu obrir a qualsevol pàgina, no cal que es comenci i que s'acabi de punta a punta. I trobareu sempre alguna cosa profunda d'alguna pàgina d'aquest llibre. Bé, jo estava llegint aquest llibre i va haver-hi una cita que vaig veure que per mi va destacar. Crec que era la cita més provocadora que mai he sentit. Mai he sentit que ningú digués això d'educació. Mai. I era una noia jove que tenia 16 anys quan la van entrevistar. I en aquesta noia li van demanar: com seria la teva escola ideal? I ella va dir el següent, va respondre el següent: a la meva escola ideal, a nosaltres ja no ens tractaran com a un grup d'un animal salvatge idèntic que estem esperant a que ens civilitzin per al món de fora. Vosaltres respectareu i us n'adonareu que també és el meu món i penso que aquest és un dels grans reptes que tenim com a educadors, com a la gent que fa les polítiques, com a gent interessada en l'educació. L'educació no té a veure amb control. Sí que ho era quan l'educació en massa doncs, va arribar a la població en general fa 150 anys. En aquell moment sí tenia a veure amb el control, però ara l'educació té a veure amb l'empowerment, amb empoderar. I penso que al voltant de l'educació les decisions es prenen massa segons el que pensen els adults, però no segons el que és correcte per als nostres estudiants. Us donaré un exemple. He estat a moltes escoles i he parlat amb molts professors, fins i tot els meus propis professors de les meves pròpies escoles. I molt sovint els arguments contra el canvi
Doncs estaven allà presents perquè el canvi doncs, és un desafiament per als professors. Amb el canvi els professors, els mestres, se senten incòmodes. Per tant, hem de posar-nos unes lents crítiques, tots plegats. No passa res si els nostres professors se senten còmodes o no amb això. No passa res, perquè nosaltres no estem aquí per això. Si nosaltres volem que els nostres nanos siguin més creatius, més innovadors, que s'arrisquin més, llavors els professors són aquells que han de sortir primer d'aquella zona on se senten còmodes i són ells que han de canviar. No podem esperar que els nostres nanos canviïn si els educadors són els primers que no estan llestos per canviar. I la major transformació, de fet, és que nosaltres haurem de sortir ben ben lluny d'aquell terreny conegut si realment volem crear un sistema que sigui valuós per als nostres nens del segle XXI. Perquè sovint, massa sovint, no fem coses perquè no ens volem arriscar. Per tant, una de les lents que hem de fer servir és aquesta pregunta. Fem això perquè ens agrada fer-ho així o fem això perquè és el correcte per als nostres estudiants? La meva segona idea no sorprendrà a ningú, perquè és ben evident que l'educació i l'aprenentatge en concret és el màxim regal, el màxim do que qualsevol societat civilitzada pot oferir als seus nens. Ningú discutiria això i ningú discutiria que per poder educar els joves amb les habilitats que necessiten no només per sobreviure sinó també per emocionar-se en el seu futur, doncs hem d'assegurar-nos per sobre de tot que saben llegir, que saben comptar, que saben escriure i aquestes coses sempre seran la base del nostre procés educatiu. Però penso que l'aprenentatge en massa de les nostres escoles del nostre món d'avui en dia, per als nostres nens, només és un mitjà per preparar-se per fer els exàmens. I de fet, el regal de l'aprenentatge i el regal de l'educació hauria de ser molt més que senzillament presentar-te un examen. Però quan demanem als joves quin és el propòsit de l'educació, tots et diran d'una manera o d'una altra que és ajudar-los a fer un altre examen. És una manera de motivar-los una miqueta estranya, no? El que diem als nostres joves és treballa molt dur a l'escola. Per què, mama? Doncs perquè llavors trauràs bones notes a l'examen. I què passa si trec bones notes a l'examen, mama? Doncs que llavors faràs encara més exàmens. I si trec bones notes en aquests exàmens, què passarà, mama? Doncs que llavors tindràs l'oportunitat de fer encara més exàmens. I després què? Doncs que potser llavors podràs anar a l'universitat. I què passa a l'universitat? Doncs que t'ensenyaran a fer exàmens encara més llargs. Doncs no, aquest no és el propòsit de l'educació. No. Clar, és que no és d'estranyar que hi hagi tants joves que se'n vagin del sistema educatiu enfadats, insatisfets, perquè molts dels nostres nanos se giren i diuen «Saps què? Que no vull fer més exàmens, home! Jo vull aprendre alguna cosa que m'interessi, que faci que jo sigui imaginatiu, que em faci estar emocionat per alguna cosa». Que em faci treballar encara més per poder transformar la meva pròpia vida. L'aprenentatge ha de ser important en l'ara per als nostres nens. Els nostres nens no pensen en el demà. I per què haurien de fer-ho? Quan tenen 6, 7 o 8 anys, per què haurien de fer-ho? La seva alegria és viure la vida al moment. Per tant, hem d'assegurar-nos que el nostre aprenentatge està construït d'una manera tal que signifiqui alguna cosa per als nostres nanos ara, que sigui una cosa irresistible, emocionant, i que els importi en l'ara. Hi ha una història meravellosa d'un dels
educadors americans més progressistes i genials. I si vau estudiar-lo, us demano que torneu a llegir-lo. I si mai heu sentit a parlar d'ell, doncs busqueu-lo i estudieu la seva obra. Es diu John Holt. John Holt era un dels grans educadors més progressistes. I quan estava a prop de la jubilació, havia creat una llista, com la majoria de nosaltres, de coses que sempre havia volgut fer la seva vida, però que mai havia tingut el temps o l'oportunitat de fer. I s'acostava a la jubilació i la seva dona coneixia aquesta llista. Era una de les coses que parlaven sovint. Segur que vosaltres també ho feu un dissabte per la tarda amb una bona ampolla de vi. Oh, i tant de bo tingués temps i energia per fer això, perquè és que, a veure, estic massa cansat o no tinc temps i no puc fer aquestes coses. Bé, aquest home tenia aquesta llista i la seva dona ho sabia. I ella sabia que amunt de tot de la seva llista era que mai havia après a tocar un instrument musical. I l'instrument que sempre havia volgut aprendre a tocar era com tocar el violoncel. I la seva dona, doncs, com a sorpresa, quan es va jubilar, va trobar un professor de música del barri i doncs, ho va organitzar tot perquè ell aprengués a tocar el violoncel. Va començar a aprendre i després d'un parell de mesos de disfrutar molt aprenent el violoncel, la mestra li va dir: va, parlem sobre què tal et sents tocant el violoncel. I ella li va començar a dir que li semblava que era molt bon estudiant, el que podia fer després, i quan va acabar li va dir al John: tu tens alguna pregunta per mi? Perquè això és el que jo penso de tu, però quina pregunta tens de mi? I ell només li va fer una pregunta, només una, li va dir, i somrient: mira, fa mesos que els hi he estat dient als meus amics que estic aprenent a tocar el violoncel. Quan els podré dir que el toco realment, el violoncel? No sé vosaltres, però un dels grans problemes amb com la societat percep la infantesa i l'educació en concret és que és una preparació per convertir-nos en alguna altra cosa. D'alguna manera, l'educació és com la visió catòlica del purgatori. És, mira, hem de passar-hi abans d'arribar a algun altre lloc. Quants de nosaltres ens sentim culpables de dir als nostres propis nanos: ai, carinyo, ja sé que no t'agrada l'escola, però és que mira, tots ho hem hagut de fer, tots ho hem hagut de fer, i aquesta és l'única resposta que els donem. És com que ho han de passar, però no, l'aprenentatge els ha d'importar en l'ara, i perquè els importi en l'ara hem d'entendre i hem de valorar les coses que disfruten els nostres nanos, les coses que els emocionen, les coses que els fan emocionar, que els fan bategar el cor més ràpid. Perquè el que passa molt sovint amb l'educació formal és que diem als nostres nanos que deixin totes les coses que els interessen a la porta de l'aula, perquè ara els ensenyarem coses importants. I és clar, això ja és un repte de per si, perquè sí que va haver-hi un moment en què els nanos això ho creien, i sí que hi havia un moment, va haver-hi un moment en què la feina del professor, del mestre, era comunicar el coneixement en els nanos. Però avui els nens ens miren i diuen: però si jo no necessito tu perquè m'expliquis coses, si jo ja puc buscar coses pel meu compte. Quina és la teva feina com a professors? Per tant, el respecte, clar, és diferent. La nostra feina és diferent i el nostre repte és com podem vincular les coses que els interessen amb les habilitats que sabem que han de desenvolupar per crear un entorn educatiu que sigui irresistible, que sigui allí on volen estar, que siguin les coses que els nens volen aprendre. I això no ho poden decidir els nostres sindicats, ni els nostres polítics, ni ningú més. Això només es pot fer
amb uns educadors ben preparats que realment entenen les necessitats i els interessos dels seus estudiants. I això vol dir que no podem desenvolupar un sistema educatiu que només estigui basat en un sistema per a tots. Jo penso que aquells de vosaltres en aquesta sala que sigueu mestres, doncs segur que tots ensenyeu a diferents escoles, a diferents parts de la ciutat, a diferents grups de nanos que tenen diferents històries familiars, diferents situacions socioeconòmiques, i això vol dir que tots els nostres nens de totes les nostres comunitats, tots són diferents. Per tant, si hem de definir la política de la nostra educació en un futur, doncs ha de ser prou flexible perquè les diferents comunitats amollin aquesta política a les necessitats individuals d'aquests nanos, d'aquests grups de nanos, d'aquestes diferents comunitats. Ja no podem permetre que hi hagi un govern que emeti un únic sistema que tots els nens de totes les comunitats hagin d'estudiar de la mateixa manera. Aquest és el model tradicional d'aprendre, però ja no encaixa amb les necessitats d'avui. Parlem molt sobre quina gran recessió patim ara, aquesta crisi econòmica, que sens dubte és innegable i és enorme. També la crisi mediambiental, que potencialment encara és més gran, perquè, és clar, segurament dintre de poc el planeta ja no pugui mantenir la vida. Però també, sens dubte, hi ha molta crisi social, ètnica, però hi ha una quarta crisi, en la meva opinió, i és la més greu de totes, i és que jo penso que el nostre sistema educatiu antic doncs està acabant amb els recursos humans, perquè el nostre sistema valora una mena d'intel·ligència i només un sistema, i hi ha molts nanos que se senten a aquest sistema, perquè no són nanos acadèmics, no són bons als exàmens, però molts d'aquests estudiants potser tinguin el secret per solucionar aquesta crisi econòmica, mediambiental i també aquesta lluita ètnica i social de tot el món. I aquest és un motiu més pel qual hem de crear un sistema educatiu que estigui construït sobre el desenvolupament de l'individu i no només un grup en la seva totalitat. Aquest és el gran repte que tenim. I la meva tercera paraula, la meva tercera idea, és no massa intel·ligent, de fet, i potser hi hagi gent que fins i tot digui, però si això és frívol, però jo penso que no ho és. És clar que l'educació és una cosa seriosa, però per mi la clau pel que fa a les grans escoles i grans entorns educatius és que sempre estan plens de rialles. L'educació ha de ser divertida en la seva essència, la gent s'ho ha de passar bé. La gent sempre em demana quines són les millors escoles que has visitat, què és el que tenen en comú, què tenen en comú els millors mestres amb qui has parlat. I hi ha un principi que conec i que és important per sobre de tot. Les millors aules que he visitat, les millors escoles que he visitat són llocs que estan plens de rialles. I vull dir les rialles correctes, eh? No estic parlant de estar allà com bojos, o no estic parlant d'una cosa anàrquica, d'unes rialles anàrquiques. No estic parlant d'aquelles rialles correctes, perquè el que sé segur és que els millors mestres són prou relaxats per estar com són ells amb els seus estudiants. I si els professors són ells mateixos amb els seus estudiants, llavors els estudiants estan relaxats per ser ells mateixos. Però clar, si nosaltres només fem servir la por a les aules, només estem fent servir un petit potencial del que hi ha a l'aula. I sempre dic que els mestres que han d'aplicar normes i por a les seves aules probablement no siguin massa bons mestres. Per tant,
Un cop més, és clar, tot això s'ha de traduir cap amunt. Els nostres polítics han d'aprendre que no poden controlar un sistema educatiu a través de pressió, amenaces o pors. No funcionarà i no motivarà l'educació ni traurà el millor potencial de l'educació. Hem de crear un entorn de bon professionalisme, de respecte mutu. I això vol dir que nosaltres, com a professionals, hem d'actuar amb molta professionalitat. Hem de tenir en compte totes aquelles coses que ja he dit, com per exemple sortir d'aquell terreny conegut, assumir nous reptes, no sentir-nos tan còmodes, arriscar-nos, però necessitem que la gent que estableixi els sistemes també faci el mateix, perquè és clar, la por només traurà un nivell mínim d'èxit. L'educació que estem veient per tot el món, doncs, per exemple, països com el Regne Unit o Espanya, si només fan servir la por i només fan servir els exàmens perquè el sistema vagi endavant, doncs tots estan estancats, tots estan ben estancats, no poden anar més enllà. Els sistemes on per tot el món veiem que són més dinàmics, doncs són sistemes on hi ha professionalitat, col·laboració, creativitat i desenvolupament, més enllà dels exàmens, més enllà de les mesures tradicionals. És molt interessant, no?, que un país com la Xina, que, és clar, s'ha desenvolupat i ha desenvolupat probablement el sistema més eficaç d'educació tradicional que el món coneix i han desenvolupat aquest sistema amb només 30 anys. Doncs avui és el sistema més eficient d'educació tradicional del planeta i educa a milers i milers de nens. Fins al punt que cada vegada que la gent llegeix les taules de l'OCDE, doncs diuen, ui, mira la Xina, mira Xangai. No sé si ho sabeu, però el govern xinès ara està en una transició. Ara estem passant de la vella guàrdia, la gent que ha gestionat la Xina els últims 10 anys, i ara hi ha un nou grup de líders xinesos en el govern. I amb un debat, el debat que va donar el nou secretari de l'Educació just abans de Nadal, van dir el següent, van dir, si la Xina ha de tenir un futur, ha de descobrir i ha de protegir la propera generació de Steve Jobs. Però la Xina ara mateix no ho està fent perquè el nostre sistema educatiu és massa intens, massa basat en el sistema acadèmic i de notes i no ens centrem en els individus i els seus interessos. I com a resultat de tot això, ara volen crear un programa d'un canvi radical a la Xina, el més radical de tota la seva història. I part del programa és allunyar-se de la pressió acadèmica del sistema tradicional. A mi això m'espanta prou. El seu govern ja ho està entenent i ja s'estan allunyant estratègicament del que els ha posat amunt de tot de les taules de l'OCDE. Però, mentrestant, tots nosaltres, Amèrica, Austràlia, Europa Occidental, estem ja tan enfocats en aquestes taules de PISA que volem continuar fent el que fa la Xina i els de Singapur i els de Corea, que ara ens estan dient que ja no els va bé. Ells ja s'estan allunyant d'això. Què és el que ha de passar perquè ho veiem? Vaig tenir sort perquè fa un parell de setmanes doncs estava fent una conferència a Saudi Aràbia, que és prou interessant, un exemple prou interessant, perquè allí també tenen el repte. Aràbia Saudí, doncs, a veure, tenen molta riquesa pel petroli, i ells ho descriuen com el dòlar negre, pel color del petroli. Però Aràbia Saudí saben que aquest dòlar negre s'està acabant i és clar que ha creat molta riquesa, però saben que no és un model econòmic sostenible. Per tant, ells ara estan invertint milions i milions dels dòlars que van guanyar del petroli per crear una nova filosofia, una nova economia que ells anomenen el dòlar verd.
i té a veure amb crear una societat pel futur, doncs, de manera que els ingressos vinguin d'un sentit empresarial, d'innovació, i ells també estan canviant molt el seu sistema educatiu, i per fer-ho doncs estan fent servir molta nova tecnologia. No sé si està bé o no, però sens dubte van en una direcció correcta. I a la conferència que jo estava donant vaig tenir l'oportunitat, perquè, a veure, normalment no tenim aquesta oportunitat, però a veure, hi havia un altre ponent que realment ha canviat el món. I jo vaig tenir la sort de poder estar volant 7 hores amb ell, perquè vam anar d'Aràbia Saudí a Londres junts. Estic segur que aquest home volia dormir, però jo volia parlar amb aquest home. Per tant, l'home era massa educat per dir, a veure, calla d'una vegada. Per tant, a veure, quan estàs assegut al costat d'un home durant 7 hores que ha canviat el món, doncs clar, vols aprofitar l'ocasió. Vaig estar al costat de Steve Wozniak. I clar, Steve Wozniak és el cervell, el radella d'Apple. Steve Jobs era la cara, però Wozniak va crear tot el sistema d'ordinadors, era el geni darrere d'Apple. Per tant, és un home que realment pots mirar-lo a la cara i dir, tu has canviat el món. Bé, vaig tenir la sort d'estar al seu costat i vaig parlar amb ell durant diverses coses. I una de les coses que la gent no sap de Steve Wozniak és que quan va parar de treballar a temps complet per Apple, es va passar els següents 5 anys de la seva vida treballant com a mestre en una escola pública, en una comunitat als suburbis de San Francisco, pobre, i ho va fer gratuïtament, perquè és clar, no necessitava els diners, i va ensenyar tecnologia en aquella escola, als nanos. I jo vaig pensar, ostres, seria superguai, no?, tenir el Wozniak com el nostre prof, com el teu profe de tecnologia. Però el que em va encantar de la seva història era que aquest home entenia de debò els reptes de l'educació. I em va dir, saps què, Richard, el primer que vaig aprendre és que no és important el que ensenyes. El que és important, em va dir, és com aprens. I em va dir, això és una cosa que fa molts i molts anys que sé, perquè em va parlar sobre Apple i l'expansió d'Apple, i em va dir, mira, quan Apple va començar a créixer a un ritme increïble, ni l'Steve ni jo sabíem el que estàvem creant quan vam llançar Apple, no teníem ni idea que les coses anirien tan ràpid, però vam haver de començar a parlar molt a pensar molt ràpidament amb un reclutament en massa, perquè necessitàvem més gent que treballés per a nosaltres a Apple. I és clar, el que sabíem era que no podíem contractar a gent que simplement fes coses, perquè si Apple havia de tenir un futur, doncs Apple havia de ser una empresa on sempre s'inventessin coses, que es canviessin les coses. Per tant, vam desenvolupar una filosofia des del ben principi que era essencial per reclutar la gent. I et puc dir quina era aquesta filosofia amb una frase. I és que nosaltres vam decidir que a Apple senzillament no podíem contractar ningú que hagués de ser gestionat, que necessités ser gestionat. Això us ho vull deixar, vull que penseu en això. No podem contractar a ningú que hagi de ser gestionat, que hagi de ser controlat. A veure, em sembla que aquí, amb una frase ben elegant, aquest és el repte. És el repte per a nosaltres mentre estem explorant l'educació per al segle XXII. Com podem dissenyar un sistema educatiu que deixi de formar els nostres nanos perquè siguin gestionats? Perquè si pensem en els principis de l'educació, per mi és que són fascinants. És fascinant. Nosaltres mirem els nens i ens pensem que els hem d'ensenyar. I en els últims anys pensem que hem d'ensenyar als nanos a com aprendre.
Si de fet ens remuntem als principis de la nostra infantesa, des de que sortim de la matriu, nosaltres naixem en un món que és totalment incert, que tota l'estona canvia, on no hi ha seguretat de cap mena, i des que naixem, naixem instintivament com la màquina d'aprenentatge perfecta. Els experts ens diuen que aprenem entre un 70-75% de tot el que aprenem en tota la nostra vida ho aprenem abans que tinguem 5 anys. Aprenem a caminar, a parlar, aprenem a que el nostre món, el nostre voltant tingui sentit. Aprenem els sons, el tacte, la vista, l'olfacte. Aprenem totes aquestes coses abans que algú ens posi en una aula i ens comenci a dir què és el que hem d'aprendre i com ho hem d'aprendre. Hem nascut sense necessitar ser gestionats. Però llavors el que passa és que posem els nanos en l'educació formal i el primer que ensenyem els nanos a l'educació formal és que l'única cosa que val la pena aprendre són aquelles coses que nosaltres et direm que has d'aprendre. I val la pena aprendre aquestes coses perquè t'examinarem d'aquestes coses. I el que passa és que la majoria dels nanos doncs aparten el seu instint instintiu de gestionar-se ells mateixos i diuen, ah, d'acord, doncs m'asseuré i tu em diràs què és el que he d'aprendre, com ho he d'aprendre i tu em diràs si ho he fet bé. Amb la qual cosa ara estic donant la gestió de la meva vida i l'estic posant en les teves mans. I llavors els nanos, alguns surten de l'escola i van a treballar, els altres de la universitat i van a treballar, i quan comencen a treballar i comencen tot el camí fa 21 anys, doncs els diuen que si demostren que els poden gestionar bé, doncs acabaran tenint una gran posició i una gran feina per a la resta de la seva vida. Perquè, clar, això és el que es valorava al segle XIX i al segle XX. Era l'era industrial, era l'era on el perfecte era tenir una feina amb una gran empresa que tu demostressis la teva habilitat, el que et deien que havies de fer i que ho fessis una i una altra vegada, que et poguessin controlar i que tu fessis el que et demanaven el millor possible, que tu fossis eficient. I aquests mateixos nanos, doncs, ens oblidem, oi que sí? Perquè fa 21 anys el món era diferent, Espanya era diferent. La majoria dels nostres joves, si van anar a les escoles i els van ensenyar a ser gestionats, segur que van acabar amb títols universitaris i amb bones feines, a bones empreses, que els veurien vivint una classe de vida mitjana d'èxit fins que es van jubilar. Però clar, ara aquests són els mateixos nanos que els veig als parcs asseguts en els bancs i que diuen, però què ha passat amb la promesa? I ara, doncs, estan esperant a que els gestionin, a que algú vingui i els diguin, mira, aquesta és la teva feina, aquest és el diners, això és el que vull que facis. I el que jo veig en alguns dels llocs més dinàmics i emocionants del món avui és un sistema educatiu on els joves els ensenyen a inventar-se els seus llocs de treball, que surten a buscar oportunitats, que creïn els seus propis negocis, que col·laborin amb altra gent intel·ligent, que trobin les seves pròpies solucions. I us he de dir que jo sóc optimista en realitat, perquè penso que el futur d'Espanya a llarg termini és positiu, perquè molts dels joves amb capacitat empresarial que he conegut, els he conegut a Madrid i també en diferents conferències on he anat, he trobat joves entre 19 i 21 anys d'edats que s'han reunit i que estan començant els seus propis negocis, que han entès aquest món de la nova tecnologia i que estan creant solucions per ells mateixos. Per tant, la pregunta que us plantejo és el repte al qual tots ens enfrontem a l'Occident ara mateix, i és
com creem sistemes educatius del segle XXII que ensenyen els nostres nens a no ser gestionats, que ensenyen els nostres nens que el món és allí si ells volen agafar-lo, que ensenyen els nostres nens a buscar possibilitats. Això construït sobre una comprensió ben profunda sobre quines són les seves fortaleses, les seves debilitats, com són ells com a individus, quins són els seus interessos, com podem desenvolupar un sistema educatiu que estigui construït al voltant d'un concepte de viure la vida, de somriure i d'un aprenentatge continu. Moltes gràcies. Sí que hi ha bons mestres que fan coses generals aquí, a Barcelona, a Espanya, a Catalunya, al Regne Unit, als Estats Units, a tot el món. I estan fent totes aquestes coses amb les condicions que ja existeixen. Per tant, penso que en primer lloc hem de recordar que els polítics només tenen doncs, unes poques palanques que poden tocar, però en realitat no controlen tot el sistema. Els mestres sí que poden. Però hem de dedicar més temps per sota de qui fan les polítiques explicant els reptes i per què són reptes. Hi ha molts pares, de fet tots els pares, volen el millor pels seus fills. Però el que ells perceben que és el millor només està basat en el que ells entenen de l'educació. I hi ha molts pares que van rebre una educació d'èxit en el sistema tradicional. I clar, no els culpo quan ells tenen els seus propis nanos i diuen «Mira, jo vull el millor que estigui disponible ara del que jo vaig viure». Per tant, el primer és començar a crear consciència. Això és el que jo comparteixo amb la gent que està fora del sector educatiu quan dic per què, quan els explico per què l'educació ha de canviar. I els ensenyo una altra taula, que no és la taula dels PISA, perquè els mitjans només parlen de les coses dolentes relacionades amb l'educació. I als mitjans els encanten les taules de PISA, perquè diuen que, és clar, tot nosaltres ho fem malament i per tant hem d'anar als polítics per dir oh, si us plau ajudeu-nos, però no, us vull ensenyar una taula diferent, produïda per una organització que es diu GEDI, és l'Institut de Desenvolupament Empresarial Global, Mundial. I cada any tenen 79 nacions que participen i els demanen quin percentatge del seu creixement econòmic depenen d'aquest esperit empresarial. I a veure, aquests són només alguns dels països, però per 5 segons aneu a la persona que teniu al costat i d'aquesta llista escolliu els països que penseu poden ser els 3 màxims, estar als top 3. Ja ho teniu? Molt bé, doncs ara a la següent diapositiva us ensenyaré l'ordre en aquesta taula de la Lliga dels 22 i també, entre parèntesis, en vermell, a la llista del 79, de les 79 nacions. I per facilitar-vos-ho he posat Espanya ben en vermell perquè sabia que us interessaria perquè ho pugueu veure ben ràpid. Esteu a punt? Si jo fos un educador o algú que està intentant convèncer el públic que el sistema educatiu necessita canvi, doncs suggeriria que aquesta taula GEDI és molt més important per al nostre futur econòmic que la taula de PISA. I llavors els demanaria que miressin qui està dalt de tot de la llista. Amèrica és interessant. Amèrica és interessant sempre en moltes coses. A veure, però tenen un avantatge que és injusta, perquè quan tens empreses com Apple, Google, Microsoft, doncs, esclar, ells sempre
estaran allí, tot i que és interessant que el 2011 eren el quart a la llista, però Suècia i Austràlia tenen uns sistemes educatius holístics que estan compromesos amb el desenvolupament de tot el nen. No són sistemes educatius tradicionals rígids. Quan veieu a dalt, a baix de tot de la llista, podeu veure països que molts pensaríeu que estan a dalt: Brasil, Xina, Rússia, Índia. És clar, ells estan en el centre de la seva revolució industrial ara mateix, però el futur del nostre creixement econòmic està basat en l'esperit empresarial. Espanya és el número 29. Per tant, jo ara estaria demanant una transformació ràpida en el sistema educatiu per assegurar-nos que nosaltres pugem en aquesta mena de taules. Això és una altra manera de dir: hem d'educar el públic nosaltres mateixos perquè entenguin per què és això el repte. No podem esperar fer això massivament només d'una vegada, de cop. S'ha de fer, doncs, com ho fan amb els nostres mepres, amb els nostres mestres. Primer hem d'alliberar els nostres mestres, que són imaginatius, que tenen coses interessants i emocionants a fer. I per fer això, doncs, creem una cultura de recerca activa entre aquests mestres, perquè ells provin de fer aquestes coses que volen fer a les seves aules. No cal que tota l'escola ho faci, o no cal tenir la política perquè ho pugui fer tota l'escola, sinó que hem de permetre a aquests mestres que tinguin aquesta oportunitat d'experimentar, d'explorar això a les seves aules. I llavors, si juntem tots aquests mestres, ja sigui de manera formal o informal, podem crear tot això. Ja sabeu el model, no? Si una persona estornuda, dos s'encostipen. Si aquelles dues encostipen, estornuden, llavors quatre s'encostipen, llavors vuit, i aviat estarem tots contagiats. Per tant, els que fan les polítiques no poden crear un sistema nou de cop. El que hem de fer és anar fent això a poc, de manera que els mestres tinguin l'oportunitat d'explorar, puguin compartir aquesta pràctica amb altres mestres. Llavors poden convèncer els mestres i altres pares que això funciona, perquè tenen models que demostren que això funciona, i llavors a partir d'aquí podem parlar amb els pares sobre quines són les coses que es poden fer a casa. I el que et suggeriria és que és una de les coses que pots fer com a mare immediatament, és no fixar-te amb el teu fill de fer els deures a casa, sinó encoratjar una interacció a casa perquè el teu nano pugui desenvolupar les seves habilitats en una situació real. Estava a la BBC tenint una conversa semblant, i un dels exemples que vaig donar, ja sé que és difícil ara pels pares i que els pares no tenen massa temps, però un cop a la setmana cuina amb el teu nano, però des d'un llibre, un llibre de receptes, perquè així el nano podrà practicar la lectura, també podran mesurar les quantitats, posen en pràctica les matemàtiques, poden ser creatius, perquè li dius: a veure, i què fem si en comptes de posar aquest ingredient posem una altra cosa? De manera que experimenten, exploren, creen. Per tant, la tasca d'un pare que vol marcar la diferència és fer aquestes coses, agafar el que es fa a l'escola i no fer-ho amb deures, sinó jugant a casa amb tu, perquè ells puguin demostrar el desenvolupament de les seves activitats, però d'una manera més lliure. Pel que fa al canvi, les restriccions al canvi, penso que el primer que he de dir és que com a professió ara mateix, a veure, hi ha una gran reticència al canvi, i és veritat, és un gran tema. Això ens du a un dels grans problemes. Quan tenim una falta de que nosaltres pensem que no tenim amb les mans el canvi, això bloqueja molt el canvi. I penso que durant molts anys els educadors, doncs, els han dit massa què han de fer i com ho han de fer, com nosaltres fem amb els nostres nens. I clar, quan hi ha un nou govern, eliminen el que ha fet l'antic govern i ens donen una altra cosa nova a fer. I això ens ha dut a un ascetisme. La gent ja no pensa que ells poden creure, són escèptics.
I molt sovint els mestres, quan els diuen de canviar, instintivament es resisteixen perquè pensen que ells no estan empoderats per fer el canvi. Per tant, jo penso que a nivell local el primer que hem de fer amb els nostres companys és fer una mica el que ja he començat a fer aquesta tarda, que és intentar tornar-los a aquell punt de passió, a aquell punt de per què van decidir treballar amb educació. Els hem de recordar aquella emoció que sentien quan van decidir ser educadors. Els hem de demanar per què vas decidir ser un educador. I llavors fer una cosa molt semblant al que estava dient quan responia a les primeres preguntes, que és donar permís als mestres que ja estaven a punt, com a líders de l'escola, per dir que aquesta gent, mira, si tens una idea, posa-la en pràctica, jo et protegiré, et dono permís, intenta-ho posar-ho en pràctica i quan ho hagis aplicat, doncs explica'ns com ha anat, però jo et dono el permís de fer-ho, però vull que siguis sincer a l'hora de compartir després què és el que ha passat. Per tant, comencem. És a dir, demanes una professionalitat per part dels teus mestres, però també els dones unes condicions professionals. Per tant, per mi, l'essència és com ajudar-los a redescobrir la seva passió i com els podem donar capacitat perquè se sentin en control del canvi i perquè puguin entendre també les responsabilitats de tot això. Han de compartir les seves respostes, han de ser sincers, han de ser generosos, han de permetre que hi hagi altra gent que participi en tot aquest camí. Un dels grans reptes, i aquest és el problema, i tu has identificat un dels problemes, és que estem tan fixats amb la nostra societat sobre els sistemes i les estructures. Tot té a veure amb sistemes i estructures. Que quan veig organitzacions i empreses i on tenen els seus problemes bàsics, doncs és que són gent que està acostumada que els donin sistemes, etc. Però clar, aquesta gent no desenvolupa el procés de canvi, sinó que està acostumada a aplicar el canvi d'una altra persona. Per tant, potser això no està amb els llibres, però sí que el procés comença amb les converses, no amb els llibres, però amb les converses. Amb la meva experiència es tracta de plantejar preguntes abstractes i de desenvolupar converses. Un exemple de la meva experiència. Quan jo vaig ser el director de la meva escola, com molts de vosaltres sabeu, era una escola que no anava gens bé i estava ple de professionals que estaven doncs ben enfadats, eren resistents al canvi, i me'n recordo a la primera reunió i ells esperaven que jo els donés un nou sistema, una nova estructura, perquè hi havia com 8 directors amb 10 anys que havien passat per aquella escola i ja estaven acostumats a que entrés el nou director com un govern i digués, bé, ara feu això. I jo vaig entrar a la reunió, potser perquè no sóc tan llestos com els altres directors, no sóc tan llest com els altres directors, però bé, vaig entrar a la primera reunió i la primera pregunta que els vaig fer és la següent. Com podem compartir la nostra escola amb Disneyland? I tots es van seure i van dir, què? I llavors tots van pensar, aquest tio està com una cabra. Però, de fet, jo el que volia comunicar és com pots crear un entorn d'aprenentatge que sigui tan irresistible, tan emocionant, que els nens farien cua cada dia per entrar a l'escola. Si estiguessis a Disneyland París i el teu nano petit estigués refredat, no diria, és que estic malalt i no puc anar a Disneyland. Que no ho dirien? Sortirien del llit i dirien, no et preocupis pel refredat, mama, que jo ja aniré a Disneyland. Com pots crear una cultura en una escola on els nens es comportin així?
Però clar, l'interessant era que era una pregunta oberta, era una pregunta abstracta. I el que va sorgir d'aquesta primera pregunta era que la gent parlava sobre coses. A veure, per què els nens no estan emocionats a la classe? I algú deia, mira, jo he estat a Disneyland i sé com et sents quan estàs a la muntanya russa. I van començar a parlar així. Per tant, és una cosa que no necessàriament ha de provenir d'un llibre. El que hem de fer és plantejar preguntes abstractes que permeti que els professionals tinguin un espai i un temps per debatir, i això liderarà, ens portarà a una recerca i això ens portarà a un nou camí. Mira, una de les coses que hauríem de fer és fer que totes les escoles secundàries, o una de cada dues escoles secundàries, doncs creés un sistema d'incubació, jo ho anomeno així. O sigui que si hi ha un nano de 14 anys que té una idea per un negoci, doncs aquest nen hauria de poder desenvolupar aquest negoci ben protegit per tots els experts que té al voltant. I tot i que el negoci no tingui un bon fruit, doncs potser això els pot donar moltes idees. Potser no cal que vagi a la universitat, potser quan tingui 18 anys ja pot crear la seva pròpia empresa. Hi ha d'haver alternatives, alternatives poderoses. Hi ha països per tot el món que tenen una formació professional fantàstica després de les escoles. A Àustria, per exemple, tenen una alternativa de formació professional molt poderosa que la societat valora tant com la universitat. I això vol dir que estan desenvolupant uns enginyers amb moltes habilitats, perquè el sistema de formació professional és tan potent allà. Per tant, hem de buscar alternatives molt bones i poderoses a l'estructura universitària, però hem de guanyar credibilitat, perquè la gent ha de veure els avantatges que passa, que tenen aquests joves quan segueixen per aquests camins. I això em du a la teva pregunta, perquè l'aprenentatge basat en projectes penso que és vital, perquè és una cosa que jo ja deia a la meva ponència. Si l'aprenentatge importa als nostres estudiants, això importa quan ells poden fer coses amb el que aprenen. Els nens aprenen molt quan són petits perquè molt del seu aprenentatge es basa en un role play. Quan el nen de preescolar aprèn més, doncs és quan fan veure que són la mama o el papa, a vegades fan veure que són el metge, i venen a casa i et diuen, tu entres a casa com a pare i el teu nano et diu, escolta, mama, avui estàs molt i molt malalta, i la mare diu, de debò? I el nen diu, sí, vinga, estira't al sofà perquè ara miraré la boca. Saps què vull dir, no? Els nens aprenen d'aquesta manera i aprenen coses increïbles perquè és com real per ells. I un dels avantatges d'aquest aprenentatge basat en projectes és que té aquesta sensació per a uns estudiants una mica més grans. A Grange, un dels projectes que vam fer, i ara el compartiré aquí, és que amb un grup de nens de 9 anys, ells volien estudiar els aliments, la història dels aliments. I el mestre va negociar, i això és una altra cosa, els nens poden suggerir projectes, però llavors el projecte evoluciona a través d'una negociació, de manera que també hi hagi input per part del mestre, però els nens senten que els és propi. I en aquest projecte conjuntament van decidir que la idea era construir un restaurant que serviria la història del menjar, és a dir, menjar de totes les èpoques, de manera que podies anar al restaurant i demanaves un aperitiu de l'edat de pedra i un púding del segle XVIII i el plat principal del segle XIX. I llavors el mestre dissenyava tot el projecte per assegurar-se que els nens aprenien tot el que havien d'aprendre. Per tant, el projecte se centrava en quatre branques, perquè a Grange teníem quatre branques en comptes de moltes assignatures. Eren capacitat empresarial, cultura, benestar i comunicació. I la millor manera d'explicar aquestes branques és aplicar-les en aquest projecte. A veure, anaven a fer aquest restaurant i llavors a comunicació havien d'aprendre màrqueting i publicitat.
veritat. Havien d'aprendre com fer un menú i quin és el llenguatge i el vocabulari dels menús. Per tant, ja podeu veure aquí molt de desenvolupament d'alfabetisme. També esperit empresarial. Havien d'aprendre tot l'esperit de matemàtiques bàsica. Havien de fer dibuixos a escala. Havien de crear el seu restaurant. Havien de negociar l'espai, la forma. També havien de pensar com costarien els seus restaurants, el preu de la matèria prima, dels salaris, quan havien de cobrar els clients per poder tenir un retorn i per poder tornar a pagar els salaris, la matèria prima. Per tant, ja podeu veure que hi havia una experiència molt rica que estava explicant les habilitats bàsiques d'una manera molt més emocionant. Pel que fa a la cultura, la part científica d'aquesta cultura, com que els nens havien de cuinar, havien d'aprendre la ciència de cuinar, l'efecte de les reaccions químiques, de la calor, tota la ciència a la cuina. També, és clar, estaven aprenent molta història perquè havien de fer recerca sobre els diferents aliments de les diferents eres de la història. Estudiaven també geografia perquè no només havien de trobar d'on provenien les matèries primes, sinó que també si estaven estudiant aliments de totes les eres, havien de pensar els diferents països d'on provenien originalment aquestes matèries primes. Per tant, molta comprensió cultural en aquest sentit. També aprenien a actuar, perquè actuarien segons els diferents períodes de la història en aquell moment. I a veure, ordinadors i ciència, a veure, hi havia molta recerca a l'internet per trobar la informació, la tecnologia estava allí present. I la quarta branca era el benestar, dividida en tres àrees: el benestar físic, el social i l'espiritual. Perquè, és clar, part dels requisits legals, aquí a Espanya suposo que és com a Anglaterra, és ensenyar religió i espiritualitat. Per tant, en aquestes tres unitats del projecte del restaurant, a veure, el benestar físic tenia a veure amb una dieta ben equilibrada, el social, com que els nanos estaven buscant diferents ingredients, havien d'entendre l'intercanvi just i tot el tema sobre la cultura i l'agricultura biològica. I pel que fa al tema espiritual, els mestres van dir: el nostre restaurant està disponible per tothom. Per tant, sapigueu que hi ha diferents dietes pel que fa a la perspectiva moral, mèdica, religiosa. Per tant, havien de fer recerca sobre les diferents religions per veure què poden menjar alguna gent d'algunes religions i què no. Per tant, espero que breument hagi pogut explicar-te bé com pots posar aquest procés basat en un projecte. Però ara, bromes a part, el meu llibre explica aquest exemple amb molts més detalls perquè pugueu trobar molta més informació sobre com construir un procés així. A veure, molt ràpidament he de dir que hem d'anar molt en compte amb les taules internacionals i de la OCDE, i en concret, sobretot, hem d'anar en compte pensant que Finlàndia és la resposta de tot. Però és un model molt interessant sobre com han transferit un disseny educatiu allunyat dels polítics i posat en les mans de la comunitat educativa. I com a resultat, la recompensa és molt bona. Fa 12 anys, Finlàndia va veure que havia de despolititzar l'educació. I un cop més, una de les coses que van fer, i penso que és un gran repte, i no sé si passarà, però jo penso que la política educativa ha de sortir del control polític, l'hem de treure d'allí, perquè si no mai tindrem un continu, un procés de desenvolupament, sempre hi haurà aquesta interferència. Però Finlàndia es demostra que funciona. Van dedicar anys i anys a fer recerca i formació en els mestres, també es va crear consciència perquè la gent
creiés en els mestres han de tenir un màster no per demostrar si són intel·ligents o no, sinó perquè es vegi que tenen una evolució constant. I llavors van donar tota la transformació i desenvolupament educatiu en els mestres i com a resultat tenen una visió en el seu desenvolupament educatiu molt bo i els resultats parlen per si sols. Per tant, si suggeríssim als nostres polítics què és el que han de fer, és com poder despolititzar l'educació, com poder-la posar en mans. I no estic dient que l'educació no haurien de ser responsables amb l'educació, no, els polítics haurien de ser responsables, però el procés hauria d'estar controlat per la gent de l'educació, de la societat, dels negocis, per poder crear, i això té a veure amb un dels primers principis, una cultura de la societat realment col·laboradora. I aquí hi acabo perquè tothom digui, oi, menys mal que para ja, però a veure, això té a veure amb un proverbi africà antic, com passa moltes vegades. Hi ha un proverbi que diu, necessitem tot un poble per educar a un nen. I això és el que jo suggeriria que hem de fer. Hem de treballar per fer això. Nosaltres som un poble i hem d'aprendre a treballar conjuntament per educar els nostres nanos. Moltes gràcies.